Seré habitual el que els convenis d'aquesta tipologia es puguen signar i després ser ratificats per el plenari, com s'ha fet en tots els plenaris fins a l'actualitat, i el fet de que l'escrit arribarà a última hora del divendres de la setmana passada i que, d'una altra banda, per part de la intervenció de la Generalitat o de l'abogacia de la Generalitat, es requerirà que fora previ el pas d'aprovar per el Pleno abans de signar el document i que es pogués ser aprovat per Consell, ha forçat, donat que l'últim ple del Consell que pot aprovar aquest conveni és el del divendres que ve, ha forçat el tindre que fer aquesta convocatòria extraordinària urgent.